¿Vols anunciarte a los nuestros programas? Todo fútbol y más deportes. Y picotejant, la publicidad más rentable. Anuncia't y contacta al 609 31 34 01. Es una producción de JN Producciones. A procedirse la entrega de medallas y camisetas conmemorativas. Teme la ermita de San Gregori, los componentes del equipo Beniort Benjamina, per celebrar el título de Liga y esta nueva temporada. Avui tenim a José. Què opines sobre l'entrenador? No, jo hago la otra.
Bravo. ¿Qué defensa opinas que es la mejor de esta temporada? La nuestra. Que no sea la nuestra. La de San Mateu. Que es facileta. ¿Quién es el jugador que me está grave? Ronaldinho. Jairo, después del Madrid, ¿cuál es el equipo que más te gusta? Nuestro. ¿En primera división? El Barça. Carla, ¿cuál es la chica más buena que te has encontrado en esta temporada? Yo qué sé, la de la Chana, yo qué sé. Pues Alcosebre. Hay tres, ¿cuál de ellas? Pues una. ¿Cuál es el defensa que más te gusta de primera división? Ayala. Ahora tú. No, pero que le pregunto. Es verdad. ¿Te gusta el tenis? ¿Te gusta el fútbol? No. ¿Qué te gusta más del fútbol? ¿Qué te gusta más del fútbol? Álvaro. ¿Qué sé? ¿La categoría? Y ahora el capitán del equipo. Díganos unas palabras. Capitán del equipo, resúmanos esta temporada en 30 segundos. ¿El qué? La temporada. Que la resumas, la temporada. Ah, vale, que está bien, hemos ganado, hemos hecho lo mejor y ala, ya está. ¿Qué, Chuchi? ¿Qué número te gusta más? ¿A mí? El 6. ¿O el 3? ¿Quién ha dicho? El 6 o el 3 me gusta más. Joel, ¿cuál es el portero que más te gustaría estar en España? Víctor Valdés. A procedirse la entrega de medallas y camisetas conmemorativas al equipo del Benjamí A del Club de Fútbol Benior per el seu èxit aconseguit en la temporada 2004-2005. N'hi ha que dir que les camisetes han sigut obsequis de Limpiezas Benicarló i les medalles també commemoratives pel restaurant El Cortijo. El coordinador general del Club de Futbol Benior, Gregorio Segarra, anirà entregant medalles a tots els components de l'equip del Club de Futbol Benior Benjamí. José Senar. Álvaro. Diego. Carlos Rico. Jairo. El porter, que no, le debemos una entrevista al porter, se la farem després. Carlos Angüesa. Carla, la única jugadora d'aquest equip. I el capità, Sergio Bueno. Ara també el capità, Sergio, li donarà també la medalla corresponent a l'entrenador Gregorio Segarra. Bueno, també les camisetes corresponents se les faran els equips a jugador per jugador. Que vagin sortint per aquí. Estos són curiosos, miren... Què és el que n'hi ha dins d'aquesta bolsa? N'hi ha que dir
aquí a darrere també direm a Jairo. Jairo, ensenya la camiseta per detrás perquè es vegi. Són els noms dels components. Gregorio Segarra, entrenador, Joel, Sangüesa, Carla, Fran, José, Javi, Álvaro, Diego, Sergio, Jairo i Carlos Rico. També ara volem agafar el capità de l'equip. Capità de l'equip. Bueno, la de Gregorio Segarra una mica més gran, no? Perquè no caps en la dels menuts. Gregorio, volíem parlar amb el capità de l'equip. Sergio? Sergio? A veure... Bueno, Sergio, com capità de l'equip de l'equip campió, el Benjamí A del Club de Futbol Benior, què me dius, a veure? Home, el capità sempre és el que té que parlar pels altres jugadors, és el que té que parlar a la premsa, el que té que donar les notícies del club. No sé. Bueno, digues, felicitats a tots, enhorabona a tots i que són bons companys, no? Felicidades a todos. Que hemos jugado muy bien en esta liga y hemos ganado. Muy bien. Pues ahora va a hablar en el míster, ¿no? Gregorio Segarra. Bueno, Gregorio, 25 años. La Junta, el divendres passat, se va a despedir, entre cometas, hasta el día 30 de juny. Eso es la alegría, ¿no?, del futbol base. Sí, evidentment, això és el premi de tot un any de treball, de sacrifici, d'esforç, d'hores perdudes, d'enrabietades... però també de bons moments, de victòries, de veure que sí que ells fan el que els agrada. Si, a més, aquest any hem aconseguit tindre un equip, jo diria que tu penso que vas dir el Dream Team, no? Sí, sí, el Dream Team. El sueño, doncs millor que millor, no? Aunque tenen en compte que en 25 anys d'història del Benior, doncs d'equipos d'ensueño n'hi ha hagut alguns, no tants com a dos haguem volgut, però alguns n'hi ha hagut, però principalment el que sí que n'hi ha hagut sempre és molta unió. Els xiquets, doncs, fan molt amics, no som un equip o un club conflictiu en el sentit que els xiquets entre ells se barallen, els pares estan també sempre molt units, i això te fa la tasca una miqueta més fàcil. Aquest any ja t'he dit, hem tingut la sort de tindre dos equips molt bons, com ha sigut el Benjamina i el Cadet A, però hi ha hagut anys que no hem guanyat cap lliga i també hem fet aquestes festes, també m'ho hem xalat, també ens hem divertit, també hem celebrat al final de la temporada el que s'hagi acabat sense lesionats, en harmonia, en pau i en tots en amistat. Dos coses a destacar, la gran harmonia que hi ha entre tots els jugadors i també els que estan darrere de la càmera que en aquest moment no surten, que són els pares. Els pares també han sigut una cosa molt vital aquesta temporada. Ha sigut una pinya als jugadors i ha sigut una pinya als pares, tots molt units, tots molt al costat dels xiquets, en cap moment inmiscuint-se en la llavor tècnica i deportiva del club. Això és molt difícil, eh? Molt difícil, és molt difícil i per això encara és més de valorar que hi hagi hagut un grup de pares com són estos que, a més d'estar molt units, han respetat la funció deportiva del club i de l'entrenador i han estat ahí per tot el que ha fet falta i que en cap moment se'ls ha hagut de llamar l'atenció perquè entraven en algun terreno que no era el de la seva competència. I la demostració, el d'avui, campions, celebrant aquí en gran harmonia entre tots, medalla, camiseta commemorativa, a vostè la camiseta se l'han donat més gran, eh? Home, ja XXL, ja. XXL, ja, no? Bueno, molt bé, Gregorio, estarem pendents del dia 30 de juny d'aquesta assemblea del Club de Futbol Benior, que sobre el paper pensem que poden haver canvis, però sempre pensem que els pares seran fonamentals en la continuïtat. Jo crec que sí. Fins ara havíem tingut al Benior una junta directiva on de pares n'hi havia molt poquets. Això en alguns aspectes és un avantatge i en alguns altres és un inconvenient. Com sempre, tota moneda té dos cares. Però jo crec que ha plegat el moment que els pares adquirisquen un protagonisme superior al que havien tingut fins ara. A lo millor fins ara no l'havien agarrat perquè estàvem nosaltres. Que d'alguna forma tapàvem aquest hueco, però una vegada nosaltres ja hem decidit anar amunt, jo crec que són els pares els que han d'adquirir protagonisme. Cuidao, en quant a organitzar i en quant a directiva es respecte, no en quant a entrenar, perquè jo segueixo pensant, Navas, que és un error que els pares entrenen els fills. Tinc entès que hi ha... Perquè sempre s'emporta el mateix el palo. No, i a part que sempre s'emporta el mateix, una llavor que de per si ja és una miqueta ingrata se converteix en molt més ingrata perquè les crítiques se multipliquen, creixen en progressió geomètrica i tant si volen com si no volen, quan som pares, som pares i fem moltes tonteries i quan som entrenadors, som entrenadors i no n'hi fem tantes. Per tant, jo crec que no haurien d'entrenar els pares els fills. Això no vol dir que els pares no puguin entrenar. Però diferents equipos que no siguin la mateixa categoria de son fill. Molts de pares entrenant, però que no entrenen el mateix equip.
que en el que juga el seu fill i moltes vegades ni siquiera en la mateixa categoria. Però a nivell de junta directiva crec que hi ha algun moviment que apunta a que hi haurà un grupet de pares que se tirarà cap avant i tinc entès també, per referències que m'han aplegat, que se buscarà una direcció deportiva professional, el qual també serà positiu, perquè evidentment si parlem de professionalitzar la direcció deportiva estem parlant ja de fer un salto de qualitat important i evidentment tindran que buscar també un grup de monitors que els acompanyen, però en principi els rumors, per dir-ho d'alguna forma, i a vegades són veritat, inviten a l'optimisme. Jo no voldria el dia 30 de juny tindre que baixar del núvol i dir, era optimista, però... No, jo crec que jo estic amb vostè. Ràpidament el rumor s'ha fet, ja poquet a poquet s'està fent realitat, i el dia 30 de juny el club de futbol Benior començarà una altra andadura, perquè se trencaran alguns moldes, se trencaran, però realment el que volem és que aquests 25 anys que s'han portat continuen en la mateixa línia de treball, d'honestitat i de ben fer. Jo voldria celebrar les bodes d'or. I que nosaltres estiguéssim presents. Doncs, Gregorio, felicitats, també felicitats a tot el col·lectiu del Club de Futbol Benior sobre aquests 25 anys i sobre els èxits que han portat vostès aquesta temporada. Gràcies a vosaltres. Bueno, i aquí tanquem ja la celebració de la festa del Benjamí del Benior A. Anunciar-te als nostres programes Todo Futbol i Más Deportes i Picotejant, la publicitat més rentable. Anuncia't i contacta al 609 31 34 01. És una producció de JN Producciones.